El personatge d'avui, d'alguna manera, em transporta a la meva adolescència. Fou en aquells moments i gràcies a la biblioteca de l'amic Pere Calet que vaig conèixer l'Abisme, o Els Alicorns, i, poc després, el Cementiri de les Roses, i, consegüentment, em vaig acostar al seu autor, Gabriel Gené Manila, Algaida, 1940. Més endavant, arran de l'edició de Portul, Guia d'Ulleries, publicada conjuntament amb l'amic Miquel Mut Sureda, autor de les magnífiques fotografies del llibre, vaig conèixer personalment Gené Manila, que amablement volgué fer la presentació de la nostra obra durant una diada marratxinera de l'Associació de la Premsa Forana i, a l'entremig, una altra fita, per a mi especialment entranyable, consistent en conèixer, llegir, gaudir i admirar la petita memòria d'un mestre del meu temps, assaborida en els meus temps d'estudiant de magisteri, època idònia per copsar el contingut d'aquest llibret autobiogràfic de l'autor. Entre una i altra cosa, la coneixença i l'amistat amb el personatge és palesa i no s'ha estroncat al llarg del temps, sinó que més aviat ha crescut i s'ha perfilat. I, certament, que segueixi així per molts d'anys. Gabriel Gené Manila es va donar a conèixer l'any 1967 amb l'Abisme, Premi de Novel·la Ciutat de Palma. D'aleshores ençà la seva producció novel·lística és contínua, amb títols tan remarcables com Els Alicorns, Premi Josep Pla 1971, Els Rius de Babilònia, Premi Sant Joan de Novel·la 1984, Els Jardins Incendiats, 1997, Premi Carlemany de Novel·la i El Perfum dels Adres, 2002, Premi Néstor Lujan de Novel·la Històrica, entre d'altres. També ha conreat l'assaig, amb títols com Cultura Popular i Ecologia del Llenguatge, Premi Josep Pallach 1981, i s'ha dedicat a la investigació en el camp de l'antropologia de l'educació.